Aquí, a la dreta, ja l'acaba el portal. S'acaba el moll. Van treure peça. No, heu d'anar. No, ara aquí, a la dreta, ja l'acaba el portal. Què són aquests Miquel? Aquí tenim les peces esmaltades, pendentes d'anar dins el forn en diferents colors. Aquí els hem esmaltades en 6 colors diferents, fets amb òxids i en material tipus feldespat i tipus unes frites de monosilicato de plomo perquè mos facin el vidre. Han de tenir uns fonents i uns òxids que li donin el color a les peces. Llavors aquestes blanques que són d'estany i llavors tenim els de cobalt que seran pels blaus i són els colors que hem fet. De totes maneres això sempre hi ha variacions dins el forn. El RAC1 és un poc màgic, no saps el que te sortirà fins que no ho treus. El RAC1 és una manera de fer ceràmica quasi instantània. És procedent del Japó i de Corea, una cosa tradicional que feien ells per la cerimònia del té. Ara, una de les virtuts de RAC1 és que d'una vegada que l'has esmaltat, la poses en el forn i poses la temperatura molt aviat fins a arribar a temperatura i la pots segar incandescent del forn i després la poses dins com se diu? Serradís. O paia, no? O paia, o fulles, o una cosa que faci combustió. Has d'ofegar el forn. Sí, exactament. I d'aquesta manera, en cosa de 2 hores, ja tens un resultat. I després que ha passat per la reducció feta per la paia o això, El serradís? la poses en aigua, la refredes i la fas net. I tens els resultats. Que això és una cosa que en poques hores tens una cosa feta i terminada, com diuen. Mucha peça, ja veuràs. No, según mira. No. Vale, tapamos. Un día te vas a llevar una torta que no vas a querer. Ahí viene, Pilar. ¿Dónde estamos debajo? Vale. Estamos debajo. Vale. Seguimos con fuego ahí. Sí. Vale. On estan les peces que estan 50. Vámonos. Sí, però encara ens queden 2 formades, acabarem a les 10. Baixes, vinga. Qui vol donar una mà? Marta, aquest pi. Posarem vol que baix i de posar pa. I taparem. Ok. Ara què faràs, ara? Ara què faràs? Passaràs la tapa? Ara ja aixecarem la tapa i traurem les peces ràpidament per posar-les allà de dins. No friseu molt. Poc hi va una lletra. Cap per avall, Tapa'm un poc, no falta molt, no tant, Apaga-lo. Sí, apágalo. Va a ser que no, ¿eh? Posar-me i li tapant l'aigua. A tapar un poco. Aquí, ¿qué? així va molt bé, així va. Del revés hay que darle, ¿no? A esa. No podemos. Tengo serrín en la mano para echarle encima. ¿eh? Tira. Bueno, ya está. Hala. Ahogado.
Falta unes pequeñas, però. Enséñamela. El dura cap allà. ¡Pa! Hostia, que esta roja queda una pasada, ¿eh? Pero pondré foto de Dori, participante del curso. Això és el final d'un curs. Sí, El final d'un curs. que lo organiza Taullar, la Asociación Artística y Cultural Taullar. Nostàlgia, que té un... Home, també he sentit que Ves que de poc a poc, lo vasto sale. Ara de dins. Més un rei. Exacte. Ara darrere. Teniendo la capa de ¿Este rojo quién lo ha hecho? Eso es muy chulo, ¿eh? Ah, este es de Miquel. Este es el de prueba. Este es el de Miquel. Sí. Miquel, te ha quedado guapo el chaguán, ¿eh? Ha quedado... Joder, tío. ¿No era española o no? No. Menos mal. Menos mal. Vaya, por Dios. Aitzi, Anda. este es el tuyo. No. Yo no he fet vermell, res vermell. Ah, no, este es Dona el favor, mío. la Marta. Ja, els... ¿Ya? Vermell. Aquesta és la que has fet tu, no, Miquelet? N'hem fet una vermell groga en la bandera espanyola, no sé si surt. Vermell, groga en la bandera espanyola. Esta es no sé quién es, no sé quién la ha hecho con rojo. No lo sé. Gira-les. Això. A poc a poc. Esta es tuya. Estamos limpiando los restos de serrín después de haber hecho la reducción de oxígeno, después de haberlo sacado del horno. Les quitamos las impurezas y así sale todo el color. Este es un plato que es una muestra de todos los colores que hemos utilizado. Segura. Son las muestras de los esmaltes. Hostia, pues entonces Mira. habrá el cobre. El mágico es el cobre. Hostia, mola, tío. Aquell era el groc, és el cobre, no? No és groc? Aquest d'allà, no? Aquell. Este será el verde oscuro. I aquell era el groc, no? Verde oscuro, hombre. Este tiene que ser el verde, No, ese es el amarillo y el verde. claro. Sí, Y el verde. amarillo este. Dori, comenta'm-nos què proves dels resultats. Pues por lo visto que És el que esperàveu, això, Miquel. En part sí, en part no. Ara li hem de modificar una miqueta la temperatura i segons quin colors mos quedaran un poquet més lluents i craquelaran una miqueta més. Poc a poc. Ensenyeu el pueblo fiel. Ara ho girés a darrere. Quina gràcia. I darrere és aposta que és tot negre, no? Sí. Aquí no hi ha esmalt i on no hi ha esmalt pues queda I negre. aquest verd? Com és que surt aquest verd? Això és de coure, això és que tenia un esmalt en bòxid de coure, que mos dona els verds.
quedado guapo ese, ¿eh? ¿A que sí?